L'Agència Tributària de les Balears posa en marxa aquest servei a 35 municipis de les illes. En total, s'instal·len 16 oficines d'atenció al ciutadà. 14 estaran ubicades a Mallorca. També hi haurà una a Menorca i una altra a Formentera. Podeu demanar cita prèvia a través del telèfon 971 76 76 76 i de la pàgina web www.atip.es.